Jo tota la vida he volgut ser Batman. Un heroi d'ànima atormentada a la nit i un playboy de dia. Tenir un cinturón amb coses guapes, no? Tenir un cotxe superguapo també, no? Per morir-s'hi. Titi Sadojo, no? Vestir de negre, que estilitza i que la banda sonora me la fes en Prince. Tu quins creus que són els teus poders? Com? Els teus poders. Si vols encarnar un superheroi, quins són els teus poders? Soc... tenaç? Què? Tenaç. Sí, però què vol dir, això? No en tinc ni puta idea, però sempre ho he sentit dir. Ràpido i tenaz, indestructible i tenaz. Jo de ràpido i indestructible no ho soc. Jo a mi sempre m'ha vist... Jo vull ser un superheroi. No, sí, Joan, però escolta'm, per ser un superheroi has de tenir poders, has de tenir, no sé, algun especial... Home, jo sé fer una truita de patata de collons, Doncs no està mal, és interessant, perquè, escolta, podria ser el Capitán Tortillero. No, millor no. No? I el Patataman? Patataman. No, Justiciero Batehuevos. Peter, millor me'l penso jo, val? Calla, no és molt millor, Mr. Torti. Tu què diràs? De què? Quan facis el càsting i et preguntin quin poder tens. Jo sóc Rayo Man. Com? Rayo Man, el hombre rayo. Mira. La puta, Peter! Però ho heu vist? Que ho heu vist? Home, clar que ho han vist, però si ells també són superherois! Jo sóc Lady Power! Hòstia, tenen de crema depilatòria. Mira, burro, que tinc poders telekinètics, mira. Ojos! Mira pelis porno? No, mira. Portes 5 euros a la butxaca, un condó ultra lubricat caducat i els calçotets vermells de la sort. Hòstia, és veritat, això! I el nostre contacte amb l'exterior és... Mensacaman! No, Super-Emma, soc Super-Emma. Va, Super-Emma. I falta la nostra mascota. Un ésser encantador i entranyable que es diu Superflufli, el perro invisible! Superfluffy! I on és? Perro invisible. Invisible. No està, no hi és. Flufli! Oi, Flufli! Tots junts formem la Patrulla K! De dia som un grup d'actors que es reuneix amb una agència de càstings i de nit... Salvem el món! Això és la cosa més meravellosament absurda que he vist mai a la vida. Jo vull formar part de la Patrulla K. No, home, no ho sé, Joan, Tu a la Patrulla K. Va, sí, formaràs part de la Patrulla K. Mira, de dia seràs un actor mediocre, saps, que fracassa amb les dones. Però de nit seràs com... Espera. De nit seré... Rompehuevo, boy! Oh, és boníssim! Rompehuevo, boy! És boníssim! Rompehuevo, boy. Té. El calçotet de la K, del poder de la K, per tu. Hòstia. Rompehuevo, boy! Rompehuevo, boy! I ara sí, què hem de fer? Saps què has de fer ara? Una missió importantíssima. Has d'anar al càsting i demostrar que ets un superheroi. Així ho faré! Rayo Man! Home, no, m'has de dir, Peter, no pots desvetllar les nostres identitats secretes, ho entens? Així ho faré. Com m'agrada prendre-li el pèl a aquest pau. És un il·lús. Li dona un nou significat a la paraula perdill. Com us feu del telèfon? Hi havia la Trini, qui m'agrada. Trini? I tu, lo de la cartera? Ell sempre que fa un càsting porta mateixos calçotets. El bitllet de 5, de sort, i el condó de lògica. I escolta, i tu com vas fer lo de desaparèixer? És un truc de càmera. Va, Superflufli, calla, que no ho sento.